Jo la recordo ja asfaltada, i jo anava a pescar, però vull dir que era a la carretera i llavors ja hi havia la mar. Me'n recordo de menut de la persecució d'una pel·lícula que van fer, americana, i me'n recordo de dalt, davant de Camundeli, anar a veure que van fer moltes tomes i la moto que a l'aigua.